recomano Los héroes son mi debilidad. Està escrit per una autora nord-americana que es diu Susan Elizabeth Phillips. Aquesta autora viu a Chicago i és mestra del gènere romàntic. Els seus llibres surten a les llistes dels llibres més venuts dels Estats Units. Aquesta novel·la, Los héroes son mi debilidad, està ambientada a Peregrine, que és una illa molt a prop del Canadà. Els protagonistes són en Theo i la Annie. La Annie viu a Manhattan, és actriu, és molt maca, però no té feina i es dedica a muntar espectacles infantils. Té la seva mare, que està molt malalta, de càncer, i l'ha estat cuidant. I la seva mare, quan ha mort, li ha deixat una herència, que és justament una casa a Peregrine. Per una altra banda, en Theo és també el protagonista masculí d'aquesta novel·la. Ell viu a Peregrine i coneix a l'Annie des que eren adolescents, perquè l'Annie estiuejava allà amb la seva mare i passava tots els estius. El Theo és escriptor, escriu novel·les de terror i és milionari. Ell es guanya la vida escrivint novel·les, però realment no li fa falta perquè és milionari. La història comença quan l'Annie arriba a Peregrine a buscar el llegat que li ha deixat la seva mare, però és una cosa que és un misteri, no sap què és. Aleshores ha de buscar la cabana, però se n'adona de seguida que no és benvinguda a Peregrine perquè algú intenta matar-la. Aleshores demana ajuda a en Theo i bé, al principi no se n'enfia massa d'ell perquè havia tingut una mala experiència de jove amb ell i era una cosa que no li podia perdonar. Però és un misteri que haureu de descobrir vosaltres. M'agrada molt aquesta novel·la perquè això, té sentit de l'humor, barreja drama, suspens, sensibilitat, i és una novel·la romàntica que no cau en el romanticisme, en el sentimentalisme. Espero que us agradi molt.